utilitzant l'eina. Manlleu ha presentat aquest divendres el projecte Momentum, una eina predictiva de situacions de vulnerabilitat social. L'eina, mitjançant l'anàlisi de Big Data, permet identificar patrons poblacionals de les demandes de serveis socials i extrapolar-los a la resta de la població. Ens adonem que el treball de benestar social, serveis socials, drets socials, molt sovint és una feina només reactiva i actuant a mesura que van passant les circumstàncies, no? A mesura que la gent va patint vulnerabilitat. Crec que és important poder dissenyar polítiques de serveis socials i d'atenció a les persones amb una certa perspectiva, saber què hem de fer i cap on hem d'anar. Momentum és una eina molt visual que geolocalitza la prestació de serveis i prestacions per sectors censals, el que permet analitzar la cobertura que s'està realitzant en el territori i la seva dimensió. Hi ha més de 20 anys d'experiència en el món comercial utilitzar aquestes dades per vendre més productes, no? O per adequar millor l'oferta dels productes a les necessitats dels ciutadans, no? Doncs clar, què millor que reaprofitar aquesta bona experiència per identificar les necessitats de la població en situació de vulnerabilitat i poder adequar millor aquella cartera de serveis socials a les necessitats reals dels ciutadans. Pel que fa a les dades que s'han recollit fins ara, només un 19% de la població manlleuenca és atesa pels serveis socials, una dada que està per sobre d'altres ajuntaments que també treballen amb aquesta eina. Ens surt un 19% de la població està atesa per serveis socials. No hi ha estàndards internacionals, ni estàndards internacionals. N'hem buscat per dir anem bé, anem malament. Només a nivell perceptiu us podem dir que en comparació amb altres ajuntaments que ja hi hem treballat, està molt per sobre. L'eina permet, doncs, fer una projecció vers els propers anys i prendre decisions respecte a determinats sectors de la població i cobertura de serveis.